L'actualitat mana i l'actualitat ens porta ara mateix fins a l'Ajuntament de Tarragona, perquè la ciutat de Tarragona ja està de festes. Han començat les festes de Santa Tecla i s'ha fet amb la tradicional crida, la tronada i també l'homenatge al perpetuador de les festes. Ho ha seguit el Xavier Lozano. Xavier, explica'ns. Què tal? Des de la plaça de la Font de Tarragona, on al voltant de 7:45 del vespre ha tingut lloc el moment més esperat cada any en aquesta època, la crida de les festes, el moment en què l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, ha sortit acompanyat del perpetuador de les festes, aquest any Pitu Mosquits, i ha fet el primer visca Santa Tecla. Després hi ha hagut la tradicional tronada que ha donat inici d'aquestes festes. Un acte tradicional, històric, que aquest any, hem de dir-ho, ha estat marcat també per la xiulada. Recordem, els CDRs de Tarragona havien fet una convocatòria a través de les xarxes socials i també amb diferents cartells, doncs, demanant a les persones que s'apropessin aquí a la plaça de la Font amb xiulets grocs per demanar la dimissió de l'alcalde de Tarragona. Això ha passat en dues ocasions, quan l'alcalde ha sortit al balcó, i també en un dels moments a la meitat dels discursos de l'acte que s'ha fet a l'interior del Saló de Plens de l'Ajuntament de Tarragona. Era el primer any que es feia en aquest espai, habitualment es feia a la sala d'actes que està, recordem, tancada per reformes. Aquest any, doncs, tots els assistents s'han trobat aquí al Saló de Plens, on puntualment a les 7 de la tarda han començat els actes d'obertura de les festes de la Santa Tecla, i ho han fet amb l'entrada aquí al Saló de Plens de la Cobla dels Ministrers de Tarragona, que han fet l'obertura oficial de l'acte, en el qual s'han nomenat taglers i tagleres d'honor a 65 tarragonins i tarragonines vinculats a les entitats de cultura popular i tradicional de la ciutat de Tarragona, en moments carregats d'emoció. També hi ha hagut homenatges pòstums a alguns d'aquests taglers i tagleres d'honor de totes les entitats i grups de cultura popular de la ciutat. El moment més destacat ha estat, però, el moment del nomenament del perpetuador de les festes de Santa Tecla, que aquest any ha estat Josep Ramon Tules, un veí del Serrallo, històric casteller dels Xiquets del Serrallo, més conegut com a Pitu Mosquits, també conegut per la seva trajectòria com a pescador durant més de mig segle, i que aquest any, doncs, ha rebut amb moltíssima emoció aquest títol honorífic que li dona la ciutat de Tarragona a motiu de les festes. Aquest any tindrà l'honor de presidir d'aquesta manera, podríem dir, les festes de Santa Tecla. A hores d'ara, ja la plaça de la Font es va buidant després d'aquests moments importants, destacats d'inici de les festes. I precisament amb qui podem parlar ara mateix és amb el perpetuador de Santa Tecla 2018, Pitu Mosquits. Què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. I enhorabona. Moltíssimes gràcies. Què sent una persona, un veí del Serrallo, entregat amb la cultura de la ciutat, del propi barri, però també de tota la ciutat de Tarragona? És una emoció especial, perquè no tothom pot dir que és un perpetuador de les festes, no? En el meu cas és un honor per mi, per la meva família, que m'hagin escollit a mi com a perpetuador, no? Crec que la ciutat se mereixia potser alguna altra persona, però en aquest cas m'han escollit a mi. No sé si és perquè m'ho mereixo, no vull pecar d'humil, no? Però és que faig les coses perquè em surten, no? Sempre estic disposat a ajudar a totes les entitats, a tot arreu on estic, i bueno, ha sigut un... És que la veritat és que m'hi he emocionat i tot, no? Has tingut en les teves paraules records per moltíssima gent, i especialment pels Xiquets del Serrallo, que és l'entitat que t'ha proposat. Què representen per tu? Evidentment, la colla per mi representa la meitat de la meva vida, no? I estar 30 anys allí, soc dels fundadors, junt amb mossèn Fort, que ell va ser un també dels pioners quan vam començar, que vam començar al centre parroquial, i bueno, la colla vam començar molt bé, perquè érem quasi 250 persones, quasi tot ben bé gent del barri. El que passa que, ja ho sabeu, el que passa que la gent va marxant a poc, però tenim un reguitzell de gent jove que ha vingut igual de la universitat, una mica portat amb una altra. Tenim una colla que hem tingut hores molt baixes, però avui en dia ja estem demostrant tota la feina que estem fent a dintre els ensajos. Ja vau poder veure per Sant Magí que vam descarregar el 2 de 7.
És un castell que feia 15 anys que no el descarregàvem, hem tornat a recuperar-lo, tenim molta fe, tenim ara Santa Tecla per davant i també tenim el concurs de castell. Estem ensejant coses grosses dintre el local nostre, com és el 3 de 8 i altres castells, i bueno, espero que ens en sortirem. Veurem. Que hi hagi molta sort ja per acabar. Pitu, què n'esperes d'aquestes festes? Has tingut les teves últimes paraules pels presos i exiliats polítics, unes festes que també comencen amb polèmica. Què n'esperes? Jo espero que els polítics, no dic ja els d'aquí, sinó molts dels que estan aquí, que recapacitin una miqueta, perquè no hi ha dret que gent que no han fet res, perquè és que la veritat que no han fet res, han fet el que els hi ha demanat el poble, que tinguin que estar lluny de les seves famílies, que no puguin estar amb ells, això és un crim. I jo penso que, a veure, nosaltres lluitarem, almenys a través del meu partit i jo particularment, perquè aquesta gent pugui tornar a casa seva, puguin abraçar els seus fills, puguin passar els seus aniversaris i disfrutar, com ara no, de les festes aguetes com ara nosaltres tenim aquí. Unes bones festes a Santa Tecla, Pitu. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Igualment a vosaltres, i visca Santa Tecla, visca Tarragona, visca el Serrallo i visca Catalunya. Aquests són els clams que avui, en aquesta primera diada de les festes de Santa Tecla, se senten aquí a la plaça de la Font. A partir d'ara aquest serà un dels escenaris en unes festes que també es prometen més descentralitzades. I cal destacar que ja s'han anat produint alguns dels actes previs a l'inici, a l'estrena de les festes de Santa Tecla, com la presentació d'alguns dels productes típics que moltes de les persones amants de les festes voldran col·leccionar. Anem a repassar-los perquè s'han presentat en les últimes hores, començant pels gots dels xupets del Seguici de Santa Tecla, que s'han posat a la venda. És la quarta entrega. Enguany la protagonitzen els Gegants Vells, el Ball de Bastons, el Ball de Gitanes, les Colles Castelleres, el Ball del Serrallonga i la Cucafera. Amb la incorporació d'aquests elements del Seguici, només en quedaran 5, formaran part de l'entrega de l'any vinent, que serà l'última. De fet, és una espècie que ja formen part de molts col·leccionistes. Les primeres ja estan esgotades i les d'aquest any ja estan a la venda des d'avui. També el que s'ha posat ja a la venda i ja s'ha presentat és el gelat de les festes de Santa Tecla. Aquest any està fet a base de granissat de síndria i una bola de gelat de mamadeta. També s'ha fet una variant sense alcohol, en aquest cas, a més del granissat de síndria, hi ha una bola de gelat de mandarina. Un gelat que també té una forta càrrega social. Recordem que els diners recaptats van a causes socials, en aquest cas el Casal Amic, una associació tarragonina que treballa pels més desafavorits. Durant la jornada de presentació es va vendre el preu d'un euro, també destinat a ajudar aquesta associació de Tarragona. I finalment, avui mateix, aquest migdia, s'ha fet també una de les presentacions esperades cada any a les festes de Santa Tecla, que és l'ampolla especial que Bermut i Izaguirre confeccionen motiu de la Festa Major de Tarragona, amb el cartell de les festes de Santa Tecla d'aquest 2018 a la seva etiqueta. Se n'han fet un total de 2.500 i es distribuiran en els diferents establiments de la ciutat. Cal dir que la Casa del Vermut del Morell serà per quart any una de les begudes d'aquestes festes. Aquests són, doncs, els principals ítems més destacats d'aquesta primera jornada de les festes de Santa Tecla. Ens queden d'ara endavant molts dies de molta intensitat, carregats de moltíssima cultura i tradició. Gràcies, Xavier Lozano, per aquesta última hora des de l'Ajuntament de Tarragona. Des del balcó mateix de l'Ajuntament de Tarragona on s'ha fet aquesta crida a les festes de Santa Tecla.